Ya lo vamos. Hola, volve, un poco mejor, va. Hola, volve. Tu ara surten els pares, som ben educats. Sí, hola, com esteu? Super, bé, què va? Com estàs? Bé, hem de jugar amb la pilota. Vinga, pa, jo no te passa tu, molt bé. Tiri cap allà, vinga, tot xa, molt bé. Passa la meva, passa la meva, xa. Hey, segur que heu passat superbé, aprenem, feim amics i amigues, i tot va molt bé. Quan feim les coses amb mala educació, tot va fatal. Mireu això, jo no estic. Mal educat. Si pilota. Què passa? No, no vull jugar amb altres. Pilota. I jo li dic, li dic que fas. La cosa que dona, hem de jugar tots i tu la tires cap allà. Fa així, llavors, mal educat, fa així. Puh, ai! Ha pegat una sempenta. Molt malament, eh? Això no se fa. La guerra li diuen guitarra. La guitarra! Aquí ho la guitarra. La guitarrina? Sí. No, no sé per qui hi hagi. Topo. Sí, ja funciona. A veure, mà. Gràcies. Ara ho arrenyaré, perquè m'ha donat un mal susto. Guitarrina! No me tornin a donar aquests sustos, eh? Que te posaré en el racó, eh? Que estic ara! A veure, mà. Ara, veurement si sap. I ara... Molt bé, mireu, ara farem una cosa de... Venga, tots! Ai, doi, ai, doi, a ti, ai, doi, ai, doi, i és per tothom. Ai, go, vull que tu viatges. Ai, go, per tot el món. L'aigua ens dona vida, també és divertida. Quan arriba l'estiu, tothom canta i tu. Ens agrada jugar amb els gegants de la mà. I a mi el de bona, ai, go, tot el ball i riu, ai, tots. Ai, go, i amiga, ai, go, vinga. Per les fonts, per els pous. Cacau! La bona educació és la millor. Perquè tot va molt més bé. I tots estan més bé. Les plantes estan més guapes, els animals estan contents, les persones tenen més aigua bona, i tot està més net, més guapo, i mordui més bé. Nen, ara segur que necessit un voluntari. Un nen o una nena que vulgui sortir. Per tant, tu. Quin susto, home, ai que no. Els laguns de Salim, molt bé, eh? Per tant, hem de cuidar molt el món i hem de cuidar molt el nostre planeta. Per tant, ara, sabeu què? Vos present una altra amiga meva. Txan, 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 txan. Txan, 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 txan. Hola! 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 Molt bé. Ara, després vos explicaré per què se mouret d'aquí, l'agafaràs ben fort, perquè tu seràs la bona educació. Na Celine serà la bona educació. I na Celine ha de defensar el món perquè jo, si vol, que seré jo.
Aquí no pasa, no pasa.